La cimera hispano-francesa amb la trobada dels dos presidents a la capital catalana ha estat envoltada per les protestes des del sector independentista en contra de la reunió, però portes endins s'han abordat qüestions econòmiques i socials. França tenia especial interès en les interconnexions elèctriques, una carpeta que implica la indústria petroquímica de Tarragona a través de la canonada que en un futur hauria de subministrar hidrogen verd. El projecte H2Met era un dels que s'havia d'abordar en la trobada de Sánchez i Macron. Es tracta d'un corredor elèctric per connectar la península Ibèrica amb França i de retruc amb Europa. La iniciativa pretén connectar els centres de producció d'hidrogen verd amb punts de consum interiors i dues connexions internacionals, amb França i Portugal. Per exemple, l'H2Met inclou un hidroducte marí entre Barcelona i Marsella. Això implica el complex petroquímic de Tarragona perquè és un dels punts de l'Estat on es projecten plantes de producció d'hidrogen verd en el marc de la Vall de l'Hidrogen de Catalunya. I bé, és un projecte que neix amb una projecció de futur molt important i apostant doncs, per energies que seran renovables d'una manera o altra i que tardaran el que tardin, però que són el futur. I per tant, nosaltres, tot el que sigui apostar per descarbonitzar, apostar per futur i muntar infraestructures en aquesta direcció, ho trobem perfecte. Si bé el projecte està pensat per traslladar l'hidrogen verd des de la indústria local, confien que hi pugui haver etapes intermèdies fins que la producció a gran escala d'aquest combustible sigui del tot viable. Entre mitges, de que puguem ja aportar una quantitat d'hidrogen verd significativa que abasteixi per aquesta canonada, doncs seran hidrògens baixos en carboni i per tant serà l'exemple del que nosaltres esperem d'una transició, no? Que és anar d'un lloc a un altre passant pels diferents camins que forçosament s'han de fer en una transició. El corredor d'hidrogen H2Met es podria materialitzar al llarg d'aquesta dècada i es calcula que costarà 2.500 milions d'euros.